Estic fent la lactància materna exclusiva. Bueno, per els beneficis, sobretot per la immunitat que li dona a la beba, bueno, i el vínculo i tots els beneficis en general. La lactància és algo innat. Segons estimacions, més del 60-70% ho prova. Des de la primera hora de vida és la clau per iniciar una lactància materna i que sigui exitosa. Per la qual cosa, per això, un cop neixen els bebès, sempre que no hi hagi contraindicació mèdica, sempre els fiquem pell en pell d'immediat. Jo tuve muy poca leche y lo pasé realmente mal. Entonces, con la segunda no quise repetir la experiencia porque creo que es un momento bonito que hay que disfrutarlo y tanto da que des el pecho como el biberón, al final es un momento que tiene que ser agradable para ambos. Jo ho recomanaria 100%. A part, la connexió que fas amb ell és veritat que és molt esgotador, també. Molt cansat, moltes hores, moltes nits, sobretot. Però la connexió que fas amb ells i la sensació que tens, només la tens tu, és l'única. Tenim beneficis a nivell de la mare, sí, disminueix el risc de patir cardiopaties, diabetis, de patir càncer de mama, d'ovaris, disminueix el risc d'hemorràgia postpart i també de depressió postpart, ¿vale? Gràcies al vincle que s'estableix amb aquesta lactància. No hay nada mejor que esto, o sea, lo que ha creado la naturaleza, ¿no? En el bebé està encara molt més estudiat els beneficis que té la lactància. Trobem que com més temps se dona la lactància, arribant als 2 anys ideals, que és el que ens diu l'OMS, ens diu 6 mesos com a exclusiu i fins als 2 anys amb l'alimentació complementària. I els estudis ens diuen que com més temps donem, si donem amb aquestes xifres de temps a la llet materna, té beneficis a nivell del bebè, que disminueix el risc de diabetis infantil, obesitat infantil, cardiopaties, bueno, en tota la seva vida. Disminueix el risc de patir infeccions. A nivell mèdic no hi ha cap discussió que la llet materna és el millor aliment pel bebè, però aquí entren en joc molts més factors, no? No sempre es pot donar lactància, no sempre és fàcil, poden haver diferents circumstàncies en la família que facin que potser no sigui la millor opció o la primera opció, no? I aquí s'han de contemplar sempre tots els factors. Per això estem, per apoyar, les mares decideixen el que decideixin, no? És molt fàcil per mi com a pediatra dir la lactància materna és el millor, però també hem d'ajudar, no? Les mares també hem de donar coneixement, hem de donar eines, perquè la lactància moltes vegades no és fàcil. A l'inici, crec que els primers dies és el més difícil quan se te pega al pecho, perquè se te tiende a pelar, siente uno ciertas molestias, el poder acomodar a tu bebé, com tot si te hay molestia. I la por que fa, no? Tot en general, el dolor, bueno, tot, és una mica complicat. Al principi, els primers dies, és una mica complicat. No hauria de ser normal i no obstant és molt habitual. És a dir, és una de les principals causes d'abandonament de la lactància, el dolor i les molèsties, i això no hauria de ser així. Treballar, sobretot quan es fa la baixa de menys de 6 mesos, és un moment bastant crític perquè, esclar, el bebè encara no està preparat per agafar aliments, però no obstant, tampoc pot estar tota l'estona amb la seva mare, no? Perquè la mare ha d'anar a treballar i en aquest punt és quan s'abandonen moltes lactàncies. No obstant, avui en dia tenim moltes eines per continuar amb la lactància més enllà de la baixa, no? Evidentment, si estem treballant, doncs ens podem extreure la llet, vale? Emmagatzemar-la sota unes condicions, que això les llevadores ja els hi expliquem com ho han de fer, i les guarderies poden donar la llet materna, que els hi porta la mare cada dia, o poden optar per llet en pols o per introduir els aliments a partir d'aquests 6 mesos i quan la mare estigui amb el bebè a casa, pues, oferir el pit. I a la feina també tenen disponible aquí a Andorra 2 hores que s'ho poden compactar o 2 hores durant l'horari laboral per extreure's llet. A veure, tenim aquest marge de baixa també per la lactància, però no és suficient. No sé com ho faré, sincerament, però clar, és complicat. Per això és el nostre deber apoyar i divulgar i ajudar a totes les dones i l'objectiu, evidentment, seria que a nivell de societat els permisos i les ajudes per a les mares que estan alletant augmentin, evidentment.